Bona tarda. Em sembla que ja ho saben que són de Llavaneres, però per si no, jo porto pèsols, aquests magnífics pèsols del Garrofal amb denominació d'origen, i també porto la coca típica de Llavaneres. Escolti'm, nosaltres som del producte de la terra. Un cop presentada al poble, per fer la recepta que anem a fer avui, haig de posar a bullir patates. Mentre les bullo, els explico la recepta. Aquesta recepta haig de donar les gràcies al meu professor senyor Josep Bullic, perquè me la va ensenyar a fer fa 15 anys i no l'hem pogut treure mai de la carta. Simple, perquè em sap greu, perquè de vegades sembla que és massa ràpida, però és el que hi ha, és una recepta simple. Una mica d'oli. Intentarem engegar aquest foc, em sembla que ara ja anem bé. Sí. Molt bé. A tope. I aquí posarem a fregir una mica el bacon i els alls. Per què? Com que el peix és tan prim i de seguida està fet, això ens quedaria cru. Posem una mica de bacon i els alls en pell. I esperarem que es fregeixin. Mentrestant també es fan les patates. Tenim els alls i el bacon ja fets, rostidets, i ara ja els traiem del foc. Parlem la patata. Aquesta patata nosaltres la podem posar bullida o la podem posar putxada. Al restaurant normalment la fem putxada, però bueno, si no, bullida. Després jo els he explicat que això es podia fer amb rèmol, però bueno, es pot fer amb bruixes, es pot fer amb palaigues grosses, es pot fer amb el peix que vostès vulguin, lluç, amb un lluç obert, sobretot sempre sense espines i primet. Vull dir, el peix que vulguin posar és optatiu, no és que forçosament hagi de ser aquest. Cal anar al mercat, que hi ha moltes coses importants i de vegades molt bé de preu. Bé. Posarem la sal, posarem el rèmol i tot aquest oli a sobre. Bueno, ja es veu que ha de ser bo, vull dir, és que encara que no, vull dir, trobo que ja es veu, ja el podríem posar així. No hi entra ni la possibilitat de dir que el plat no és gaire bo, perquè és que surt de la càmera. Vale, cap al forn. De 12 a 15 minuts al forn amb un forn de 180. Bé, ja tenim el peix cuit i sobretot quan el fem hem de mirar que estigui al punt, perquè és bo que el peix sempre quedi una miqueta cru. Una cosa que els volia dir, hi ha gent que no li agrada amb bacon, també es pot fer amb cansalada, que no sigui molt salada però també es pot fer. I també es podria fer que al fondo, en vez de patates, poséssim carbassó. També un carbassó una mica putxat, verdures, perquè també hi ha molta gent que vol verdures, però li quedarà igual amb patates que amb verdures, que amb el que vulguin a sota. Ara anirem a emplatar-lo amb cuidado, perquè crema molt. Clar, això que fa el peix amb el tocino, genial. I els alls, que les nostres àvies ja els feien amb pell i no sabien per què ho feien, i és perquè no tornin mai, en aquest plat queden genials. Per això sempre posem la pell. Bueno. Ara hi posarem el vinagre perquè és el toc que necessitem, el vinagre de Mòdena, perquè amb l'oli, el suc del peix i tot, i una mica de cibulet per donar-li una mica de color. Bé. Ja tenim el plat acabat, un plat fàcil, senzill i ràpid. Moltes gràcies, espero que els agradi. Bona tarda. Sur cette terre, ma seule joie, mon seul bonheur, c'est mon âme. J'ai donné tout ce que j'ai, mon amour et tout mon cœur à mon âme.
dont je rêve, c'est de lui, de mon homme. Ce n'est pas qu'il est beau, qu'il est riche ni costaud, mais je l'aime. C'est idiot, il me fout des coups, il me prend mes sous. Je suis à vous, mais malgré tout, que voulez-vous?